La zona de Can Castanyer, a Riells del Fai, és una de les més afectades pels moviments de terrenys que provoquen esquerdes a les cases i eslavissaments d'alguns murs. Fa una setmana que han començat uns esperats estudis geològics que han de permetre solucionar aquest problema de la zona. Durant les properes 3 setmanes, 2 màquines com aquesta extreuen material del subsol. L'objectiu és veure els estrats que hi ha i, en alguns casos, instal·lar-hi sensors per prendre dades. Aquests sensors han de servir perquè després els geòlegs interpretin totes aquestes dades i ens puguin diagnosticar a la zona aquesta d'inestabilitat geològiques a Riells realment de quina índole i magnitud són i també a quines distàncies i en quines zones són per després donar les directrius de com hem de construir i adaptar les construccions perquè siguin encara més segures que ara. Un cop s'extreu el material es guarda en caixes com aquestes perquè els geòlegs ho analitzin. Els operaris faran aquesta acció en una quinzena de punts del poble, com aquest altre, situat a tocar del centre cívic. Mentrestant, les llicències d'obres continuen suspeses a Riells del Fai. Si ara algú es vol fer una casa, necessita l'informe individualitzat de l'Institut Geològic amb tot el que representa i estem supeditats que molt segurament seria que no, fins que estiguin els estudis. Els estudis, en principi, a la primavera de l'any que ve ja gairebé es podran transposar a la normativa i els tècnics fer-ho servir per donar les llicències. Fa uns mesos, amb l'inici d'aquests estudis, els veïns van omplir unes enquestes explicant les seves afectacions, per tal que els geòlegs puguin tenir una informació directa de cada cas. L'estudi està finançat per l'Ajuntament i els fons FEDER europeus.